Bueno, a veure, és un partit que ells han vingut aquí a fer la seva feina i l'han fet molt bé, la veritat. Tenen un molt bon equip, han sigut més intensos. També és veritat que ells fins la setmana passada estaven entrenant tots els dies a la setmana, segurament, o al mínim 3. Nosaltres portem 2 mesos treballant només un dia perquè hem sigut campions fa ja bastant de temps. I bé, també hem tingut bastantes baixes, veníem amb cadets, juvenils, no és excusa, però s'ha notat la intensitat i la veritat és que han sigut justos, tot i que sempre penso que no s'ha de parlar, però avui s'ha de destacar que el primer gol almenys s'ha equivocat l'àrbitre, no ens ho ha reconegut però sap que s'ha equivocat i també l'expulsió, jo crec que sí que és expulsió, però ja està, és un partit que havíem de disfrutar, no hem pogut guanyar i ja està, cap problema. Bueno, ha sigut un partit a més, ha guanyat la Lliga, ja heu quedat campions amb una bona classificació i amb una bona estadística, això era un partit a més, ha sortit malament, sí que això ja passa, això. Sí, realment era un partit per poder disfrutar, però ens ho han plantejat bé, han sigut millors i cap problema. Nosaltres ara a pensar en l'any que ve, a gaudir d'unes bones vacances que ens ho hem merescut, i preparar-nos el millor possible perquè l'any que ve serà molt més difícil que aquest any i hem de treballar igual o més per aconseguir una bona temporada.